Quan he de trucar al 061 CatSalut respon? Em roda el cap. Em fa mal la panxa. Estic marejat. La meva filla vomita. Té tos i li puja la febre. Té taques a la pell. M'ha pujat la tensió. Em fa mal l'esquena. Se m'inflen els peus. Em fa mal l'estómac. Pot ser el medicament que m'he pres? No recordo quan he de prendre el medicament. Estic donant el pit, que em puc prendre. On em puc fer la targeta sanitària individual? Quina cobertura sanitària tinc? Quin cap em correspon? Al meu fill, quina vacuna li toca? Vull deixar de fumar. Marxo de viatge. Quina vacuna m'he de posar? Per la teva salut, 061 CatSalut respon. Professionals de la salut 24 hores a la teva disposició.